Els fons Next Generation deixaran més de 23 milions i mig d'euros al Camp de Tarragona per millorar centres educatius i d'atenció primària. Així ho ha anunciat el conseller Jaume Giró en la seva visita a Tarragona. Entre aquest any 22 i l'any 23 invertirem aquests 32,2 milions d'euros de fons europeus, concretament la modalitat que se'n diuen REAC, que vol dir reactivar l'economia, i en aquest cas són per el que es diu infraestructura social. La inversió més important serà per millorar l'eficiència energètica del CAP Torreforta, que rebrà una injecció de més de 2 milions i mig d'euros. La rehabilitació de l'Institut Pere Martell, d'uns 500.000 euros, és la segona inversió més important. Altres centres educatius del territori, com el Martí Lomà de Montblanc, també comptaran amb aquestes subvencions, enfocades a millorar el benestar de les comunitats educatives de cada centre. El conseller Giró també ha aprofitat la seva visita a Tarragona per reafirmar el compromís del Departament d'Economia amb Hard Rock. És un projecte que, si compleix tot el tràmit que ho està complint urbanístic i tots els permisos legals i mediambientals, és un projecte que nosaltres li donarem suport des de la Conselleria d'Economia, per suposat, per tal de que generi creixement econòmic i llocs de treball aquí a Vilaseca Salou. En la seva visita al territori, Giró també ha presidit una conferència per donar a conèixer les eines de finançament de l'Institut Català de Finances entre l'empresariat local, un òrgan que fins al juny ha finançat 8 empreses del Camp de Tarragona amb més de 13 milions d'euros, fet que ha contribuït a crear i mantenir prop de 700 llocs de treball.